el període d'entreguerres, la Revolució Russa. El primer, abans de parlar de la Revolució Russa, hauríem d'explicar la situació a Rússia, com era. A Rússia governava el tsar de manera absoluta. El tsar era el monarca, igual que podia ser aquí a Espanya. Doncs el context de principis del segle XX a Rússia era que el tsar i el tsarisme arriben al seu final per unes raons i anem a analitzar-les una mica. El primer, tornem a repetir, el tsar era el monarca i exercia la monarquia d'una manera absoluta. Podem dir que Rússia estava més a prop d'un país de l'edat mitjana. La Duma era la cambra, el Parlament, les Cortes, i tenia uns poders molt limitats. Realment no tenia gairebé cap poder. Era una economia agrària, és a dir, era un país gairebé l'edat mitjana, i n'hi havia unes forces polítiques opositores cada vegada més, amb una posició més forta. D'una banda els burgesos, que volien unes economies liberals com a la resta d'Europa. D'altra banda els camperols, uns camperols liderats per Kerensky, uns camperols molt revolucionaris que volien reformes. I per l'altra banda els obrers, la massa treballadora de les ciutats. I aquí els obrers també estaven dividits al seu torn en dos grups, els moderats, el líder era Martov, anomenats menxevics, i els radicals, el líder era Lenin, els bolxevics. Parlarem de tres revolucions. La primera de 1905. El context històric és la guerra Rússia en Japó. El conflicte és a l'est de Rússia, però és un país enorme. Doncs a l'est de Rússia n'hi ha una guerra pel Japó. El Japó és un arxipèlag d'illes que també té un emperador i que inicia al final del XIX una política expansionista superagressiva. Una política que comença a conquerir territoris a tota la zona d'Àsia. Hi ha un territori on hi ha un conflicte pel territori que és la península de Kamtxatka. Actualment això és Rússia, o una ciutat molt important com Vladivostok. Doncs aquí esclata una guerra entre Rússia i Japó pel territori. Aquesta guerra, a més, hem de dir que l'exèrcit rus doncs, no està tan ben format com l'exèrcit japonès, que és una autèntica màquina de guerra. Perderan, per tant, la derrota, més una crisi econòmica, sempre per el mateix, doncs protestes, revoltes socials. La primera la tenim el 9 de gener de 1905. Les masses populars van al Palau d'Hivern a Sant Petersburg, la ciutat dels tsars, la ciutat on estava instal·lats la reialesa russa. No pretenien destruir el tsarisme, de fet, doncs el tsar el tenim una gran consideració al seu poble, però volien reformes. Com respondrà el tsar a una repressió molt violenta, l'anomenat diumenge sagnant? La onada de protestes continuarà durant mesos. Els camperols es van organitzar en sòviets, un sòviet és una assemblea popular. A l'octubre n'hi ha un manifest imperial. El tsar veu que la cosa és molt greu, fa algunes concessions, com l'elecció de la Duma per sufragi universal, però ràpidament les seves promeses no les complirà. Serà només un caramelet per contentar les masses populars. Passa el temps i arribem al 1917. La primera revolució de 1917 és el mes de febrer. Per què? El rerefons, el context històric, és la Primera Guerra Mundial. Rússia entra en aquesta Primera Guerra Mundial com la que va fer en Japó, mal preparada, un exèrcit molt mal preparat. Les derrotes són contínues i causen malestar. A més, ja no les derrotes, sinó que n'hi ha gent que moren, que són joves russos que van al front i moren. Una guerra que està estancada, una guerra de trinxeres. Tot el plegat causa molt malestar, vagues, i el tsar respondrà una altra vegada com el 1905, amb molta repressió, amb molta duresa. El 23 de febrer, a Petrogrado, l'actual ciutat de Sant Petersburgo, la ciutat imperial dels tsars, hi ha una manifestació amb el lema de pau i pa. El 25, una vaga general. Fins i tot n'hi ha motins a les casernes militars, perquè l'exèrcit i els propis soldats es comencen a negar a disparar contra els vaguistes. La situació era crítica per tsar. No acaba de veure ahir, però la situació era crítica. En aquests dies els esdeveniments es succeeixen ràpidament i el dia 27 es fa un govern
provisional on la figura més destacada era el Kerensky, aquell líder del que hem parlat abans. Pretenien instaurar un sistema liberal i el tsar abdica, el tsar plega. Aquest govern provisional, tot i així, no tenia tota l'autoritat al territori. Com hem vist abans, ho vam veure aquí, doncs com comproveu, doncs per una banda estan els burgesos, per una banda els camperols de Kerensky i per l'altra els obrers, que a la seva vegada tenen els menxevics i els bolxevics, amb un líder que és Lenin molt fort. Per tant, tenim una situació que aquest govern provisional de Kerensky no té autoritat a tot el territori. Els soviets, aquesta agrupació que hem dit de camperols, formen les seves pròpies milícies, la Guàrdia Roja, que serà el germen després de l'exèrcit de la URSS. Aquests soviets es decanten per l'opció dels bolxevics, que demanen abandonar la Primera Guerra Mundial, millorar les condicions de vida dels obrers, repartir terres entre els camperols i reconèixer les minories nacionals. Arribem al mes d'octubre del mateix any, del 17. La situació és d'altíssima inestabilitat social i política. El govern provisional és incapaç d'aturar-lo. Aquest nou govern comeix una errada que al final serà mortal i decideix seguir a la Primera Guerra Mundial. Aquí Lenin, que havia estat exiliat, és a dir, l'havien fet fora del país, retorna i a les seves tesis d'abril demanarà retirada de la guerra, redistribució de la terra, control de les fàbriques pels soviets, autonomia per a les nacionalitats i lliurament del poder als soviets. Lenin, com podeu comprovar aquí, això que està demanant, són unes tesis comunistes, són unes tesis d'esquerres que demanen, que el capitalisme o demanen que el capitalisme desaparegui, demanen una economia comunista. Al juliol, els bolxevics es revoltaran. A Lenin el tornen a obligar a exiliar el líder dels bolxevics, que era Lenin. Al setembre, un intent de cop d'estat del sector més conservador de l'exèrcit. Clar, dins de l'exèrcit n'hi havia gent que veia que jo anava malament. Els més conservadors no ho volen. El govern provisional ara mateix ja es troba totalment sol, aïllat. La nit del 24 d'octubre, els soviets, controlats pels bolxevics, s'apoderen dels punts estratègics de la capital i l'assalt final serà el 25 d'octubre, on se saltarà al Palau d'Hivern. A partir d'ara, entre 1918 i 1921, esclatarà una guerra civil. El nou govern revolucionari signarà el Tractat de Brest-Litov, és a dir, la pau a la Primera Guerra Mundial, i sortirà de la Primera Guerra Mundial. El país quedarà dividit en dos bàndols. D'una banda, l'exèrcit blanc i d'altra, l'exèrcit roig. Qui formava l'exèrcit blanc? Doncs partidaris d'aquesta contrarrevolució, recolzats per potències estrangeres, i l'exèrcit roig, els bolxevics, els comunistes. La guerra civil durarà 3 anys amb una victòria bolxevic, on brillarà, millor dit, un nou personatge a l'ombra de Lenin, Trotsky. Durant la guerra, el govern adoptarà un comunisme de guerra, nacionalitzarà les indústries, col·lectivitzarà el camp i requisarà el gra als camperols. És en realitat una economia de guerra que el que necessitava era alimentar el front de batalla. Després de la guerra civil, Lenin instaurarà una dictadura del proletariat, centralització i eliminació d'altres partits. Com podem veure, són tots els passos que al seu dia apareixen al manifest comunista, i Lenin seguirà fil per ram d'aquestes teories de Karl Marx.